Gràcies. Molt amables, moltíssimes gràcies. Benvinguts al Gran Dictat, al concurs que ens vol ajudar tots plegats a destrossar una miqueta menys el català. Jo sóc l'Òscar Dalmau i avui farem un Gran Dictat dedicat al cinema. Jo, per les notes que treia a l'escola, hauria estat un bon director de cinema. De cinema de suspens. Avui tenim tres concursants de pel·lícula. Un aplaudiment ben fort per tots ells. Hola. Benvinguts al Gran Dictat d'avui. Avui tenim l'Arnau, la Beatriz i el David. Començarem coneixent una miqueta més l'Arnau, dic una miqueta més, perquè ja el coneixem una mica. Arnau, que ja portes tres programes amb nosaltres. Això mateix. I quants calés? No em diguis que no te'n recordes. Sí. Ara 775. 775, sí senyor. Des d'Anglesola, l'Arnau Martí. Arnau, benvingut novament al Gran Gràcies. Dictat. Doncs avui intentarà destronar l'Arnau la Beatriz, aquesta noia amb aquesta cara angelical, però amb certa mala llet, la Beatriz. Beatriz, què m'expliques? Are you talking to me? Are you talking to me? Are you talking to me? Yeah, sí. La Beatriz, aquí on la veieu, és una malalta del cinema. I li agrada dir frases de pel·lícula en converses normals. Hi ha gent estranya pel món. Doncs bé, la Beatriz és una representant d'aquest grup de gent. Doncs Beatriz, benvinguda també al Gran Dictat especial de cinema avui. I tenim un tercer concursant avui a la taula, que és el David. Hola, David. Bones. A tu també t'agrada el cinema? Molt. Explica'm coses, David. Bueno, ara, doncs, per mi és obligadíssim, versió original. Versió original? Totalment. Amb subtítols o sense? Amb subtítols. Bueno, perquè és que no hi ha opció. Ja. I què t'anava a dir? El que no ens has explicat és que, si us parlava de gent estranya, també tenim el David aquí. Enfoqueu-lo, sisplau. Aquest home que veieu en pantalla, quan va al cinema, es treu les sabates. Fins aquí dius, home, mira, escolta, si no li fan olor als peus, doncs cap problema. Però és que porta un litre de llet per veure-se-la durant la pel·lícula. Diu que és la millor beguda per anar al cinema. Ho és, jo crec que estem davant de la primera persona que s'endú un litre de llet quan va al cinema. A veure, és que, per una banda, et treu la gana, sí. Et treu la set... Sí, clar, t'ho treu tot. I no fa el soroll horrible dels Doritos o de les palomites. Ja, de les crispetes, com em diguis palomites. Com em diguis palomites. Comencem bé, Òscar. Ai, sort que encara no puntuàvem. Doncs bé, abans de destrossar una miqueta menys el català, destrossem-lo una miqueta més, va, som-hi. Benvinguts al Català Incorrecte, una secció per ajudar-vos a destrossar una miqueta més el català. Avui, el català incorrecte a les mútues d'assegurances. Si voleu demanar un pressupost personalitzat al web d'una mútua, no triareu mai una assegurança. En Català Incorrecte triareu un... Aquí ho teniu. Segur. Tria el teu segur. Jo l'únic segur que conec és el de Calafell, però bé, sí. Doncs bé, si vosaltres teniu fotografies empífies com aquesta, doncs podeu enviar-nos-les entrant al web del Gran Dictat, tv3.cat/elgrandictat, i allà pitgeu damunt l'apartat del català incorrecte. Ens envieu fotografies empífies com aquesta i les passarem en aquesta humil secció del Gran Dictat. Comencem a jugar, nois. Sabeu per quan? Ara us ho dic. 29.115 euros! Comencem a repartir, no diners, encara no juguem per euros, però juguem per punts. Repartirem un total de 120 punts en aquesta prova, la prova dels polsadors, tots atents, perquè aquí hi ha 12 definicions que començaré disparant ara mateix. Atenció a la primera. Els primers 10 punts en joc per la definició que diu color preferit de l'Uma Thurman a Kill Bill amb la G, 4 lletres. David. En groc. Groc, correcte. Criatures de qui es defensen els protagonistes de la nit dels morts vivents amb la Z, 6 lletres, Arnau. Zombis. Zombis, correcte. Profunditat immensa per on es van tirar alegrement la Thelma i la Louise, amb la A, 6 lletres. Aquesta què, Arnau? Ah, has pitjat i no ho sabies. Beatriz, que rebotarem. Are you talking to me? Doncs sí. I'm talking to you. Sí, estic parlant. Aquesta no, doncs rebotarem, David. Vale, em pots repetir, sisplau? Sí, home, i tant. Profunditat immensa per on es van tirar alegrement la Thelma i la Louise. Ah... Fora. La Beatriz ja se la sabia. Digue-me-la tu, Beatriz. Alçada? No! Abisme! Abisme! Per un abisme.
Següent, llonganissa llarga i prima o corretja que sempre acompanya l'Indiana Jones amb la F, 4 lletres. David. Fuet. El fuet, correcte. Individu que busca els calés per fer una pel·li o un programa de televisió amb la P, 9 lletres. Beatriz. Productor. Productor, correcte. Que ja no són vius, com els personatges que veia aquell nen que tenia un sisè sentit amb la M, 5 lletres. David. Morts. Morts. Ja no són vius, morts. Nombre de persones que acaben en un bus, una sala de cinema o en un restaurant amb la A, 9 lletres. David. Assentats. Com? Asseguts. No, tampoc. Arnau. Posso repetir, perdó? El típic truc. Repeteix la que jo aniré pensant. Nombre de persones que acaben en un bus, en una sala de cinema. Aforament. Aforament, correcte. Et funciona aquesta tàctica, Arnau? Ja m'ho has fet en algun altre programa. Professió de la Fina Brunet i de la protagonista de la primera part de la pel·lícula Rec, amb la R, 9 lletres. Beatriz. Reportera. No t'ho puc donar per vàlid, perquè és la primera. Rebot, David. Reportera. Com ho has sabut? Difícil. Continuem. Desitjo necessitat de menjar, car l'Scarlett O'Hara va jurar que no tornaria a patir amb la G, 4 lletres. Arnau. Gula. Tampoc. Beatriz. Gana. Ara, gana, gana. Ho és el tortell poltrona i també el peix protagonista de Buscant en Nemo amb la P, 8 lletres. David. Pallasso. M'ho dius a mi? Are you talking to me? Are you talking to me? Molt bé, pallasso, sí senyor, peix pallasso. Floc de cabells damunt del front, pentinats com els duia el Travolta a Gris, amb la T, 4 lletres. Beatriz. Tupé. Tupé, correcte. I l'última, dipòsits on es guarden cereals. O població catalana que acull el cinema fantàstic amb la S, 6 lletres. Aquesta què, David? Hòstia, ni sabia que l'havia apretat. Sí, però... Doncs no ho sé. No, doncs rebotarem, Arnau. Sitges. Sitges, sí senyor. Aquests dies està celebrant-se el Festival Internacional de Cinema Fantàstic de Sitges. El Cinema Fantàstic de Catalunya. Una salutació. I de moment ja tenim els primers punts que han posat els marcadors. L'Arnau, 30, 30, la Beatriz, 50, el David. Va, home, va, que ens adormirem, Arnau. Si ja saps el camí, ja saps el camí que porta cap al diccionari il·lustrat. Un diccionari força il·lustrat, moltes imatges hi hauran per aquí. Busquem paraules relacionades amb totes aquestes imatges. Obrim la primera pàgina del diccionari il·lustrat per aquesta paraula. Busquem una paraula de 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 lletres. I te'n donem una desena, 10. Oi, un especial dedicat al cinema. I va, i la primera paraula és cinema, eh? Difícil, aquesta, Arnau. I aquesta, que hi veig aquí, el Johnny Depp. I una calavera. Sí, senyor. Pirata, la bandera pirata. Pren-t'ho amb calma, 36 segons. Aquí què? Ah, aquesta no està tan clara. Aquí veiem una peça de vestir. I veiem un clàssic del cinema, fotograma blanc i negre. La paraula que busquem també és el nom de noia, nom d'una actriu. Què, Arnau? Ah, calla, calla, que tenim una R. Això comença amb R. Ara. Rebeca, sí senyor, la pel·li del Hitchcock, una Rebeca de vestir, la Rebeca de Murnay. Doncs, 60 punts per tu, enhorabona. Au, va, fuig. Que ve la Beatriz. Som-hi. Beatriz, per tu tinc 3 paraules més. Bé, no te les diré, les hauràs d'anar encertant. Atenció a la primera. Aquestes són les imatges que entren en joc. N'hi ha un parell. D'una, veiem el Joan Pere. I de l'altra el Woody Allen. Següent. Quina relació hi pot haver? Següent. Anem a la següent. Aquí què? Aquí veig un personatge de les Guerres de les Galàxies. Un noi al gimnàs fent peses. Força, la força. Sí, senyora. I aquesta? Veiem la reina de cors. Cruella de Vil, ara malvada, sí senyor, malvades de pel·lícula. I te'n queda una. Et deia, per una banda hi ha el Joan Pere, actor, per una altra hi ha el Woody Allen. Quina relació entre ells dos? Ara, el doblatge. L'un és doblador, de l'altre espera, Beatriz, que t'explico quantes n'has fet. 3,
Per tant, 60 punts. Ara sí. Ara sí. Ja es pot aixecar, la Beatriz. És que no em fan cas. Van a la seva, van a la seva. Au, va, David. Que per tu tinc tres paraules també. 60 segons per intentar trobar-les. Atenció a la primera. La primera d'aquest diccionari il·lustrat pel David. Doncs mira, d'una banda veiem el Hitchcock, de l'altra... una orquestra. Ara, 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 director. Director era la paraula que buscàvem. En buscarem una altra ara mateix, de 5 lletres. Veieu per aquí el Superman, Robin Hood, heroi, són dos herois. I te'n queda una i 34 segons. I aquesta, una onada... d'una banda, el cartell de Lo Impossible, el tsunami. Tsunami era la paraula que buscàvem. Doncs molt bé, David. 3 de 3, com l'Arnau i la Beatriz. Així m'agrada. A veure què passa ara, la paraula m'agrada. Doncs bé, aquí a la paraula amagada no us penseu que serà tan fàcil com el diccionari il·lustrat. A mesura que això va avançant, anem complicant una miqueta les coses. Arnau, Beatriz, David, tindreu un minut per resoldre 4 anagrames. És qüestió de començar a jugar o continuar jugant amb les lletres d'una paraula que jo us donaré, arribar a una paraula nova. D'acord? D'acord. Doncs començarà l'Arnau amb aquesta prova també individual. Atenció a la primera. Croats competeixen per l'Òscar. Actors. Actors, correcte. Apagar, antigament calar foc, permet fer moltes fotos de cop. Ràfaga. La ràfaga, correcte. I aquesta, intricades, que vol dir complicades, difícils. La finestra de Hitchcock. No la finestra de casa seva, sinó la... una finestra molt famosa de Hitchcock. Vols passar a la següent? Indiscreta. Ara, la finestra indiscreta, correcte. I te'n queda una. Un anagrama per resoldre. Distrec, surten al final de la pel·li. Fa que sí amb el cap. Els crèdits de la pel·lícula, sí senyor. Bé, Arnau. Doncs un altre ple de l'Arnau, 4 de 4. 80 punts. Beatriz, a fer el ple també. Are you talking to me? Are you talking to me? Sí, sí, jo estic parlant de tu. Sí, t'ho dic a tu. Anagrama de mana. Ho és una pel·li entretinguda. Amena. Amena, una pel·li amena, correcte. Doncs el següent és el d'Ofrenes, metge dels morts. Forense. El forense, correcte. Macedònia. Ho és la possessió de la nena de l'exorcista. Següent. La nena de l'exorcista, no? Doncs apallant, que vol dir donant palla al bestiar. La del cinema és la més grossa. Pantalla. La pantalla del cinema és la més grossa, correcte. 27 segons. Ara 26, i ara 25, i ara 24, i ara 23. Demoníaca. Macedònia. Demoníac. O és la possessió de la nena de l'exorcista. Demoníaca, correcte. Fora, Beatriz. T'han sobrat 21 segons. Jo que la volia posar nerviosa, però no, no, no. No es posa nerviosa. Molt bé, m'agrades, Beatriz. 4 de 4, 80 punts també per tu. Això vol dir, David, que n'haurem de fer 4, també, eh? Va, som-hi. El David disposat a fer-ne 4, també. Nugat, l'últim es ballava a París. Tango. El tango, l'últim tango a París, correcte. Dardau, la d'una pel·li a vegades és excessiva. Durada. La durada d'una pel·li, sí senyor. A pitxades, sens dubte el més hàbil és D'Artagnan. Sí, home, sí, és aquella paraula que... Mosqueter. No, no en veig cap de M ni cul, per aquí, mosqueter, no. Va, següent. Va, la següent. Amidan. Acompanyava l'esmorzar de la Hepburn. Diamant. Com? Diamant. Diamant, diamant, esmorzar amb diamants, correcte, amb l'Audrey Hepburn. Doncs te'n quedarà una i 20 segons a pitxades. Sens dubte, el més hàbil és D'Artagnan. Espadatxí. Ara, ara a la vista, espadatxí, sí senyor. Bé, David, bé. Escolta, us veig molt en forma. Us veig molt en forma. 4 de 4 també pel David. Heu passat pel diccionari il·lustrat fent-les totes. Heu passat per la paraula amagada fent-les totes. Això vol dir que als marcadors ara només hi ha una diferència de 20 punts entre tots tres. 190 punts el David al capdavant. Empat a 170 entre l'Arnau i la Beatriz. Si voleu jugar des de casa, ja us podeu descarregar l'aplicació del Gran Dictat per iPad, iPhone o Android. El joc inclou dues proves, la frase desfeta...
i El gran dictat. I podeu jugar sols acompanyats, al metro o a la banyera. I, a més, no us costarà ni un ral. Doncs bé, Arnau, un nou lletra per tu, i avui, que la cosa va de cinema, no podia ser una altra que la claqueta, unes ulleres claqueta. Col·loca-te-les, perquè amb elles hauràs de lletrejar tantes paraules com puguis. Preparat? Preparat. Molt bé, doncs, un minut per lletrejar-ne totes les que puguis. 10 punts en joc, cada paraula que jo vagi dictant. La primera, per l'Arnau, és... Art. A-R-T. Correcte, guió. G-U-I-O, amb accent tancat. Correcte, butaca. B-U-T-A-C-A. Correcte, llàgrima. L-L-A, amb accent obert, G-R-I-M-A. Correcte, escena. E-S-C-E-N-A. Correcte, crítica. C-R-I, amb accent tancat, T-I-C-A. Correcte, operador. O-P-E-R-A-D-O-R. Correcte, antagònic. A-N-T-A, amb accent obert. No torna, i antagònic. A-N-T-A-G-O, amb accent obert, N-I-C. Correcte, intensitat. I-N-T-E-N-S-I-T-A-T. Correcte, seqüela. S-E-Q-U, amb dièresi, E-L-A. Correcte, maquillar. M-A-Q-U-I-L-L-A-R. Correcte, càsting. C-A, amb accent obert, S-T-I-N-G. Correcte, projectar. P-R-O-J-E-C-T-A-R. Correcte, ha entrat projectar. Molt bé, Arnau. Al límit, però ha entrat. 13. 130 punts més per tu. I ara és el torn de la Beatriz. Aquí es tracta de lletrejar paraules, Beatriz, no pas de dir frases de pel·lícules. Espero que et sàpigues reprimir. Jo et diré, te'n diré una, que la força t'acompanyi, Beatriz. Gràcies. La teva primera paraula és... film. F-I-L-M. Correcte. Plató. P-L-A-T-O, amb accent obert, accent tancat. Torna-hi, plató. P-L-A-T-O, amb accent tancat. Correcte. Grua. G-R-U-A. Correcte. Tragèdia. T-R-A-G-E, amb accent obert, D-I-A. Correcte. Rodatge. R-O-D-A-T-G-E. Correcte. Clímax. C-L-I, amb accent tancat, M-A-X. Correcte. Emocionat. E-M-O-C-I-A... No, torna-hi. Emocionat. E-M-O-C-I-O-N-A-T. Ara sí, avançament. A-V-A-N-C-A-N-A... No, torna-hi. A-V-A-N-C-A-N-A... I era una M després de la A. Doncs la Beatriz, que n'ha fet 7, 70 punts per la Bea, sisplau. Endavant, David. I el David, que s'asseurà, i si em fas el favor, David, col·loca't les ulleres. Avui pesen una mica. Espero que tinguis un nas ben fort. Preparat? Endavant. Doncs som-hi. La primera paraula pel David és... mut. M-U-T. Correcte. Drama. D-R-A-M-A. Correcte. Idea. I-D-E-A. Correcte. Digital. D-I-G-I-T-A-L. Correcte. Ficció. F-I-S-S. No, torna-hi. Ficció. F-I-S-S-I-O, amb accent tancat. Correcte. Revelar. R-E-B-A-L-T-A. No, torna-hi. Revelar. R-E-B-E-L-A-R. Correcte. Intèrpret. I-N-T-E-R-P. No, torna-hi. Intèrpret. I-N-T-E, amb accent obert, R-P-E-T. No, torna-hi. Intèrpret. I-N-T-E, amb accent obert. Sí. R-P-R-E-T. Correcte. Angular. E-N-V-O... No, torna-hi. Angular. Angular. A-N-G-U-L-A-R-R. Correcte. Muntador. M-U-N-T-A-D-O-R. Correcte. Seqüència. S-E-Q-U, amb dièresi, E, amb accent obert, N-C-I-A. Correcte. Argument. A-R-G-U-M-E-N-T. Temps. Doncs aquí es quedarà el David. Argument. Fins aquí. 10 paraules. 100 punts pel David. Endavant, David. Endavant, Beatriz. I endavant, l'Arnau.
Col·loqueu-vos aquí, veniu a fer-me companyia, que estic molt sol al llarg de tot el programa. Ara els tinc aquí. Què fas, Beatriz? Fas que no amb el cap. Nerviosa. Ai, ai, no em poseu nerviosa a mi. Que us veig, si us veig patir, pateixo jo. No s'hi val a patir. Ara sí que un de vosaltres hauria de patir una mica més perquè marxarà, marxarà. Aquí tenim les puntuacions. 300 l'Arnau, 290 el David, 240 la Beatriz. Ai, Bea. Ah, per això estaves ara... Per això paties. Per això paties, ja ho veies a venir. Doncs, Beatriz, moltes gràcies per haver vingut a jugar amb nosaltres al Gran Dictat. Espero que t'ho hagis passat bé. Sí, bueno, l'estoneta que ha estat, sí. Doncs, Bea, abans de marxar, acompanya'm perquè tinc un gran regal per tu. Va. Sé que t'agradarà. Acompanya'm. Vine cap aquí, col·loca't aquí al costat. Perquè, Beatriz, jo que sé que t'agraden les frases de cinema, ja saps que diuen que la vida és com una capsa de bombons. I no saps mai què et tocarà. Doncs bé, excepte si a la capsa de bombons només n'hi ha un. Per tant, un bombó per tu. Puc menjar? Sí, home, i tant. Endavant. Està molt bo. És de la nostra marca, el Porquet. Gràcies, Beatriz. Sayonara, baby. Un plaer. Sayonara, baby. Ai, amb tota la pena del meu cor, ens hem de dir, o ens hem hagut de dir, Sayonara, baby, amb la Beatriz. I ara em quedo amb aquest parell, de persones que opten a 29.115 euros de pot. I se'ls enduran si escriuen correctament les 15 paraules del Gran Dictat d'avui. Bé, parlo en plural, però només s'ho pot endur un. Només un d'ells. Qui serà, l'Arnau o el David? D'una banda, l'Arnau Martí, que du 3 programes amb nosaltres i 775 euros, estudiant de comunicació audiovisual, és a dir, que una entesa en cinema. Hauria. Hauria, hauria. Molt bé. Doncs l'Arnau avui s'ho jugarà contra el David. Aquí el teniu, el David Vallmanya, de Cerdanyola, del Vallès. Estudiant de física. Sap fer malabars amb pilotes i anelles. Correcte. No et servirà de gaire aquí el Gran Dictat, però... I amb els diners del pot, vol acabar de pagar la universitat, fer algun màster a l'estranger i comprar-se un model antic de Volvo, de segona o de tercera mà. Ja no sabia què posar. Fins i tot de quarta mà. Però bé, David, Arnau, molta sort a tots dos. Gràcies. Perquè aquí comença el Gran Dictat final. I això comença en primer nivell, 5 paraules. €15 per paraula ben escrita. La primera és espectador. Espectador. La persona que assisteix a un espectacle. Espero que n'hi hagi algun a l'altra banda del televisor mentre estem fent aquest programa. Espectador. Els primers 15 euros que ja els teniu a la butxaca. Sumptuós. Que és molt luxós, d'una gran magnificència. Molt ric, sumptuós. Sumptuós. Aquesta què? Hi ha una lleugera diferència entre les dues grafies. 15 euros en joc. S-U-M. I aquí passa alguna cosa que només té ben escrita un de vosaltres. Adeu a 29.115 euros a la segona. La tercera és fotograma. Fotograma. Cadascuna de les imatges que componen una pel·li cinematogràfica. Fotograma. Aquesta la tenim més clara, eh? Divertiment. Divertiment. Bé, aquesta. I l'última del primer nivell. Bombolla. Bombolla. Dues Bs i dues Os i dues Ls i una A final. Doncs ben escrita,
Fi del primer nivell de 5 paraules dictades, 4 encerts, un de vosaltres, 5 l'altre. Per tant, un dels dos continua optant a 29.115 euros. Passem al segon nivell, 4 paraules. 25 euros cadascuna d'elles. Videòfon. Videòfon. El telèfon que permet establir una comunicació acústica i una de visual, simultàniament. Videòfon. Correcte. Bé, l'accent a la O obert, a la primera O. Western. Western. Aquest gènere cinematogràfic, l'acció del qual succeeix a l'oest nord-americà. Amb B doble. Correcte, Western. Purins. Purins. P-U-R-I-N-S. Doncs sí, senyors. I l'última. Etalonatge. Etalonatge. El procés de correcció de la intensitat del color de cada pla d'una pel·lícula. Normalment, abans d'acabar-la, una cinta cinematogràfica es passa per procés d'etalonatge. I això ho teniu escrit de maneres diferents. Només un, la té ben escrita, i en du 9 de 9 ara mateix. 40 euros de diferència entre tots dos. I això vol dir que continuen vius els 29.115 que hi ha dins d'aquest pot. Passem al tercer nivell, 3 paraules. 75 euros per paraula ben escrita, boca arrugat. Boca arrugat, que té els llavis arrugats, té les comissures dels llavis caigudes. Boca arrugat. No pots repetir? Boca arrugat. Boca arrugat. Ah, clar. Ve de boca i arrugues. Doncs cap dels dos. Ja cap dels dos s'endurà els 29.115 euros de pot. Boca arrugat, això va amb guionet. Adéu, Arnau. B-O-C-A, guió, R-U-G-A-T. Boca arrugat. Cap dels dos. La següent, gramaticastre. Gramaticastre. Vol dir gramàtic ignorant i pedant. Gramaticastre. €75 que pugen els dos marcadors. I l'última, Erza. És una llengua. No és la llengua de Mordor, del Senyor dels Anells, sinó la de la República de Mordòvia, de la Federació Russa. Erza, dialecte oriental del mordovià. L'escriviu amb Z. Erza, E-R-Z-A. Doncs ben escrita. Bé, aquesta aposta per la Z. Fi del tercer nivell, ara mateix hi ha 40 euros. Continuen aquests 40 euros de diferència als marcadors i passarem al quart nivell i a les pròximes dues paraules. €150 per paraula ben escrita. És un terme de mineralogia. Arfvedsonita. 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 En mineralogia, amfíbol sodi característic de les roques alcalines, prové del nom d'un químic, un químic suec. Johan August Arfvedson. Arfvedsonita. L'hauríem de tenir
si pot ser ben escrita. Doncs ara resoldrem. ARFVEDSONITA. Cap dels dos. Cap dels dos. I ens en queda una del quart nivell, que és Beaujolais. Beaujolais. És el vi produït a la regió francesa del Beaujolais. Lleuger, un vi sec, de poca graduació, classificat dins el tipus Borgonya. Si us agrada el vi, si fóssiu sommeliers o aficionats al vi, ho hauríeu vist amb més d'una etiqueta. Beaujolais. Això ve del francès, de la regió francesa del mateix nom. Aposteu tots dos per la B baixa. I si us dic que això va amb B? BEAUJOLAIS. Lluny, estàveu... lluny d'escriure-la bé. Cap dels dos. I ja no me'n queden més del quart nivell, per tant haurem de passar al cinquè. Cinquè nivell, l'última paraula. Continuen els 40 euros de diferència, aquesta en val 300. I la paraula és ftalocianina. Ftalocianina. Colorant sintètic d'estructura relacionada amb la dels pigments naturals com la clorofil·la i l'hemoglobina. Ftalocianina. Ftalocianina. S'acaba el temps, eh? Ftalocianina. Doncs això comença amb una F. El David no s'ho endú perquè hi ha posat una P al davant, però tota la resta la tenia ben escrita. F-T-A-L-O-C-I-A-N-I-N-A. Doncs ni el David ni l'Arnau. I això és... es decidirà avui per una diferència que portàvem arrossegant dels primers nivells. 40 euros de diferència, i per 40 euros avui guanya el Gran Dictat i, per tant, tornarà al pròxim programa. L'Arnau, 325 euros per ell, ja en du 1.100. Doncs l'Arnau, que fa aquesta cara de no m'ho crec, serà el qui ens acompanyarà al pròxim Gran Dictat aquí, a TV3. Adéu-siau, que vagi bé. Arnau, creu-t'ho, home, creu-t'ho, creu-t'ho, que no t'ho creus, creu-t'ho. Saluda. Bé, com ho has vist, això? Rius, però bé.